El lot Sant Esteve 3.0 de moltbo.com està format pel vi negre Clot d'Encís, de Terra Alta, pel vi rosat Clot d'Encís, de Terra Alta, i pel vi blanc Clot d'Encís, de Terra Alta, per l'oli d'oliva extra verge d'Arbequina de 50 centilitres de gasull, pel vinagre cabernet de gasull d'un quart de litre, pel formatge sec de vaca del Canadell, per un fuet de Vic de la casa Riera Ordeig, per una marmelada de groselles del rebost de Casa Pau, per un paté de ceps del rebost de Casa Pau, per una rajola de xocolata negra amb safrà de bombons Miroca i una rajola de xocolata negra amb farigola de bombons Miroca. Tot plegat presentat en una caixa com aquesta.